I bé, Laïes, com va l'assumpte? Com podeu observar, avui estem en una altra ubicació. Estem canviant a tope últimament. I sí, avui estem en el Skyline de Sueca. I he decidit pujar-me al terrat com si estiguera loco perquè volia fer un vídeo més especial, ja que avui és una data molt important. Perquè avui és el meu aniversari. Avui em faig vell. Vell, però vell. Així és que com a vídeo especial he pensat en fer uns 50 coses sobre mi perquè mai l'ha fet i he decidit que és una bona idea, no? Sí? M'està igual. I per tant el vídeo d'avui tractarà sobre això. Jo contaré algunes anècdotes o coses sobre mi i alguns familiars, coneguts, amics i gent que m'estima pues, contarà coses sobre mi, anècdotes, vivències, coses boniques. Així és que anem a començar i no tardem més. Collons, primer que res em diuen René. En el DNI me posa René, no me posa Renau, encara que segur que algú se pensaria a este xiquet del DNI li posa Renau. Pues no, me posa, diuen René, René. Tinc 27 anys, però de cintura vaga baix tinc 27 anys també, tinc. Tenia que contar una anècdota o algo sobre tu, però bueno, són tants estius i tantes anècdotes des que te va per la BMX, el parkour, el breakdance, el surf, i de dir que jo vaig ser el primer càmera de tots aquests vídeos. Jo era el que estava gravant tot, al principi. Fa molts anys jo practicava un deport, no sé si és un deport que es diu BMX, que consisteix en pues, fer volantins, bueno, volantins, a veure, fer la cabra en la bicicleta, en una bicicleta xicoteta. I jo anava per ahir, que era tot grandot, en una bicicleta xicoteta. I res, i me vaig pegar un hòstia un dia, que em vaig pegar tot el colze, i mon pare i ma mare estaven superorgullosos, una cosa espectacular. Si vos dic una cosa, el que més trobo a faltar en esta quarantena és una paella, un arròs al forn de l'abuela. És que és una cosa... Això sí que és patir. Això sí que és patir i no el que li pegaren a Kennedy. Bueno, un dels millors recuerdos que tinc jo en René passaren així. Adjunto vídeo. Tinc moltes guitarres, m'agrada tocar la guitarra perquè des de molt xicotet en la sèrie de Los Serrano jo vaig veure Fran Perea, me vaig enamorar d'ell i vaig dir jo també tinc que tocar la guitarra i el sol està il·luminant-me, però vamos, eh? Cantar és una qualitat que m'encantaria fer bé, però que per qüestions biològiques no se me dona bé i per això faig paròdies. Les paròdies faig perquè no sé cantar. I ja està, i jo sóc feliç així. Què voleu? No me mireu així. Allò on el vegueu, René, és vergonyós. Vergonyós no, lo siguient. La primera vegada que vam anar a sopar era la primera vegada així que me'l presentava la Mochemana oficialment. El col·lega estava nerviós que no era capaç ni de mirar la carta i triar tranquil. Estava tremolant, suant. Així no sé. Si prenc cafè, me posi nerviosíssim. Però una cosa exagra, m'entra algo. M'entra algo i caic plegat i ja cridem a l'ambulància. Quan era xicotet vaig anar molts anys així a la Unió Musical a classes de dibuix, perquè m'encantava dibuixar. Però a dia d'avui dibuixe fatalíssim. No sé què ha passat en la meva vida. Ha hagut un punt d'inflexió que l'ha cagat, que l'ha cagat. Jo me recordo quan eres xicotet i estaves en classe de dibuix i estaves cagant-te. I li digueres al mestre, puc anar al vàter? Bueno, i te va deixar anar al vàter i no tenies paper de vàter per torcar-te. I en seguida agarraves una de les fulles del dibuix i te torcaves el cul amb la fulla, que això rasparia un muntó. I en seguida li digueres al... tornaves a classe i li digueres al mestre, mi obra maestra! Bueno, jo no me recordo perquè jo no estava ahí, m'ho han contat, però és que és una anècdota molt bona. Ixa ha sigut la meua obra maestra, però de tots els temps. De tots els temps. Soc molt poreguita. Una vegada, en els meus amics, vaig veure una pel·lícula de porc que es deia... Com és? La Mujer de Negro o algo de Xina, que la feia el de Harry Potter, que eixa pel·lícula no va por. Però a mi me feia por. Me feia por perquè tenia d'indre així dalt que algo no està bé. Però feia por la pel·lícula, de veure. Me molesta molt que la gent ronque proper meua. Una vegada estava en el Vinyarroc i dormia al costat d'un amic meu que li diuen Sergi Flors,
que el tío estaba constipado o tenía el coronavirus o no sé lo que le pasaba, pero roncaba moltíssim. Me vaig cabrejar tant que me vaig eixir de la tenda, me vaig posar així en una caïra en la meua, en el meu sac, i vaig dormir a l'intempèrie. Ahí la gent passant, borratxa, i jo dormint. Bueno, intentant dormir, vaig voler amaneixer, no vaig dormir una merda. Recordo unes pasques que anàrem al seu piso de Fernandet. I bueno, altes hores de la nit ja, dos bufats per ahí, fent el gafre. No li s'ocorreix una altra que dir-nos que freguem el piso, que està fet una merda. A veure, ningú ni puto caso. I se'n va ella pel poal i la fregona. El tio es fica a netejar i quan ja ho té tot net, s'apoya en la fregona. I allà anà tot, la pantana de tous. Dos dits d'aigua plena de merda hasta dalt. El meu hobby actual, a part de fer vídeos a YouTube, és també fer surf. I m'encantaria ser millor surfeste, perquè sóc un paquet. Sóc un paquet i se me dona fatal, però disfrute molt. Com tots els estius, els diumenges anem a dinar a casa meva abuela, paella. I entonces, estos dies que feia molt de valoratge, li pega pena a fer surf, que dia que és quan més soles n'hi haven. I ma abuela tota preocupat, si ja mostra a tots, i li tiren uns puros quan tornava. Jo me'n recordo, no sé per què, se m'antoixava que si me deixava al balcó i mirava la mar, podia aconseguir a veure-lo, perquè clar, jo era molt més xuto aquell i jo m'ho imaginava. Hasta que un dia vaig pensar, vaig dir, Laura, com vas a veure-lo si tens finques davant i estàs a molta distància. O quan es passava hores i hores tocant la guitarra i m'humoristava tot l'hora de la siesta. O quan se li pegava per ballar breakdance. Tots els dies. Bueno, te volia molt. El meu deport preferit és córrer. I últimament estic corregint per així, pel terrat, pegant voltes, que estigui la xafa del cap. I n'hi ha una persona mirant-me. Hola. I sincerament, córrer és molt avorrit, però quan complixes les teves metes i veus els resultats, continua sent avorrit. La veritat, no m'ho vaig enganyar, és avorridíssim, és molt avorrit. No sé si te'n recordaràs que tu i jo vam fer junts les pràctiques de matemàtiques de primer de carrera i que gràcies a que ens vam adonar compte de que si copiàvem l'enunciat i substituïm els valors en l'ordinador per els que teníem que resoldre, pues el fèiem en 5 minuts, sempre mos hiciava bé i mos podíem anar a fer una cerveseta, que era el que realment volíem fer un divendres de vespre. I que gràcies a aquest punt extra que vam treure en les pràctiques, jo vaig poder aprovar l'assignatura de matemàtiques a la primera amb un 5 raspat. I és un bon record perquè matemàtiques no vaig a dependre res, però sí que vaig a dependre que eres un tio de puta mare. Renau, un abraçada i bon aniversari. La veritat és que el que més ens agradava era anar de cerveses. Volíem acabar pronte la classe per anar de cerveses. Sí que és veritat, sí que és veritat. Crec que va ser una de les millors anècdotes que han viscut nosaltres en ell. Clarament, un puesto on fa molt fred i en fi d'any. En xer pel mig. Resulta que pujarem la muntanya, no? I veiem una piscina que estava un poc congelada perquè feia un poc de fred, no? En Renau pues, no tenia altra cosa que fer que caminar pel gel. I què passa? El gel pues, aguanta un pes. I aquest pes va cedir i Renau es queda quasi per una cama. Sí, clava, crec que hasta cal peuet hasta el xenoll, una coseta aixina. Aquesta anècdota molt graciosa que després el xic ara ho conta Carlos que no tenia més coses. Estarem 5 hores en el calefactor del cotxe, si cal dir es peu, ens ho passarem molt bé. I René, com no, tenia que fer alguna historieta per a destacar. Va per tu, René. Va per tu, René. El Renau. Una verdura que odie, però que odie, són les carxofes bullides. Encara que altres carxofes no odia tant. Estàvem en Lluís René, una discoteca de Manta de Navarra, ja supermamat. I el tio desapareix i comença a fer breakdance enmig de tots. És un rogle enorme i el tio comença a fer volantins, no sabia el que estava fent, però el tio anava supermamat. I se'n va fent volantins contra el públic. Quan hi ha cada espectacle, el tenia que acompanyar a l'ambulatori perquè s'havia fet un tall a la mà enorme. Recordo que aquesta nit vaig fer el ridícul, però vaig fer breakdance en la discoteca de la Xi del Perelló i després anava en la mà xorrant sang després. Quan era xicotet li tenia una mania a les ulleres, no sé per què, li tenia mania. Pensava que jo podia arreglar-les perquè jo tinc el cap gran i les ulleres pues, se me feien grans, se m'obrien. Jo intentava arreglar-les perquè eren de ferro i intentava ajustar-les però res, les trencava. Com es coneguérem en la mar, ens enjuntàvem tu, Jimmy de nombre, i jo i Jordi. I me recordo que de tant en tant anàvem al cine,
al Pere i jo. Me recordo que en una d'eixes anem al cine, veiem la pel·lícula, si no m'enganyo crec que va ser La Màscara 2, pedazo pel·lícula, i quan estem tornant des del Pere i jo a Fernandet, anem per vora mar i diguem, yeah, per què no mos tirem a nadar? En roba i tot, pofa, mos tirem a nadar i tu te tires un escabussó i eixes de l'aigua i dius, ei, jo no bec bé, així què passa? Tu t'havies tirat a l'aigua en les ulleres. Te fiques com un loco a buscar les ulleres per dins de l'aigua el dia que segurament més corren feia de tot l'any. Les ulleres segurament ja estaven en el port de València i ahí estaven 20 minuts buscant-les per allí, per dins l'aigua. Tu diguen, ma mare me mata, ma mare me mata. Pues això, molt mal tot. Però bueno, un figura des de menut, ja apuntaves maneres. I el més fort és que a les 9 de la nit, quan ja no hi havia llum perquè ja s'acabava l'estiu, pues anàrem mon pare i jo a buscar les ulleres al Socarrado, al Perelló, en una corrent que es tocava el nas 3.000 vegades. Quan era xicotet, en un descampat jugant a futbol, em vaig clavar una rama en el cul. En el cul, en el forat no, sinó en la galta. I ho vaig passar fatal. Ho vaig passar fatal perquè pensava que m'havia perforat la gama. Vaig ensenyar-vos la cicatriu perquè és que... Jo sempre recordaré la primera volta que em contaràs la teva història en el metge. Està que anaràs al metge i li digueres que tenies un ou més alt que l'altre. És espectacular, aquesta història. Ale, ale, ale. Soc molt hipocondríac, la veritat, no ho puc evitar. No puc evitar ser hipocondríac. Continua mirant-me. Soc massa gamer, no soc massa de jugar a jocs, però de xicotet me pegava unes viciades al Pokémon en la Game Boy que, això no era normal, No era normal. A voltes ni dormia per jugar en la Game Boy. Per mi, un dels millors moments del Renau és quan va ser entrevistat a la porta de la universitat per les notícies i després va ser manipulat perquè pareguera que estava a favor de les retallades en educació. Efectivament, en 4 me feien una entrevista sobre les retallades en educació, però a mi em preguntaren una altra cosa i després em manipularen i me posaren a mi com que era perquè estava a favor de les retallades. I la frase que deia era: si uno quiere no sé qué, tiene que currárselo, o algo de xina, no sé. Però no me preguntaren sobre retallades, me preguntaren sobre les notes de... No sé. Des de sempre he volgut anar a Nord-Amèrica, fer la ruta 66, anar a Nova York, el Gran Canyón... Sí, són paixes coses, soc molt americà jo. Jo soc, sí, soc molt americanet. Però quan no estic a Trump. El Trump este, que el tiren al contenedor este de la Quinta Avenida, el refillen ahí, quan el refillen jo vaig a Amèrica. Bueno, René va vindre una volta a visitar-me a Brussel·les quan jo vivia allí, amb dos amics més, i en lloc d'anar a visitar el país, a visitar la ciutat, a fer turisme, no, això, lo bàsic. Ell va preferir quedar-se en ma casa veient-se les cerveses que tenia jo ahí pa tot un mes sencer, És que en amics així a veure qui vol enemics, me deixareu sense una cervesa. René, me deus una nevera plena de cerveses, te ho recorde. A veure, mos havien dit que les cerveses de Bèlgica estaven de categoria. I com teníeu la nevera plena, pues no tinguem opció. Ai, que ganes de tornar a Brussel·les. Soc molt pesat, a voltes soc massa pesat. Per fer este vídeo he tingut que estar dia i dia també pegant-li la tabarra als meus amics perquè me gravaren un vídeo per este vídeo. Quant de vídeo, joder! Ja sabes dir-te que jo recorde quan t'escrivia pel consultori de Renau perquè estava molt avorrida estudiant i me divertia un rato. I això és tot, amigos. ¡Felicidades! Quan anava a segon de batxiller estava bufa, gordo, gordíssim. Però afortunadament vaig fer exercici i mira, m'ha quedat quasi igual de gordo, però bueno. Però bueno, una de les anècdotes que me'n recorde és una de les sequeraes que fèiem ahí en casa Arnau. Ja era super tard i Tonet, el seu gos, s'ha escapat fora i anarem una manada en busca d'ells i duiem tal xuflat, i tu, sobretot tu, que no sabem on te clavares, que entre mig d'estar un xens o un camp, que caigueres damunt d'uns cactus. I al tornar, te n'anares a l'ambulatori i tot, i t'abaixares els pantalons allà davant de la infermera i el metge i tal. I, bueno, molt típic també de tu, d'aixes xufles innocents que mos agarrem.
que esperem que pròximament ho puguem fer. Des de fa temps que anava regularment al vàter, però no sé si és per la quarantena o què, que vaig prou estrellit, i si no és perquè comencé a pegar voltes per així pel terrat, vaig molt estrellit. Vaig un poc mal al vàter, sí, no, no. Des de que vaig començar en això de YouTube, que la gent no em diu quasi René, sinó que em diu més Renao, i la veritat és que estic, està guai, està guai. Sí, ara vaig! Bueno, René, moltes felicitats, tio. Anava a contar l'anècdota del primer pis de València, però crec que és millor recordar l'època que parlaves com Otto, el de los Simpsons, que va estar molt graciós. Bueno, felicitats, tio. No sóc una persona que s'enfade fàcilment. De fet, no m'enfade mai. I quan m'enfade, perdone ràpidament. Però una vegada, els meus amics me van fer una xua fosca perquè jo estava... Bueno, jo me quedava a dormir en ells un dia que així eren els meus amics de la universitat, els meus companys de la universitat. Jo així era de festa en ells, vaig tornar a l'esquadra per ahir al pis on dormien els meus amics, perquè dormien els meus amics, i resulta que no m'obrien. I que no m'obrien. Jo tocant, no m'obrien, no tenia bateria en el mòbil, i aquesta nit m'he de mirar un tort. Total, que a base de tocar el timbre, me va obrir un veí, que baixia a passejar el gos a les 5 del matí. On vas tu a passejar el gos a les 5 del matí? I res, que vaig dormir en el portal de la casa. Mira, tinc uns amics que pa aquí tot xocolatero. A René, en la ESO, li encantava el breakdance, tant que mos apuntàrem a classes de ball en hores extraescolars. Des de sempre m'havia agradat ballar breakdance d'una manera més guai, però no se m'ha donat mai bé. És que no se m'ha donat bé. Si algun dia arribem a 10.000 pelaïlles, començaré a tirar pelaïlles per la finestra de ma casa, com si fora un bateig. I convidaré molta gent perquè agarreu pelaïlles. Després també hi ha moltes entrevistes pel carrer, però sempre veu... L'emoció té que estar a ell. Sempre veu com... Hi ha una possibilitat de que mos denunciïn, sempre, en totes les preguntes. Per exemple, podem estar allà en el carrer, en la càmera, en el micro, preguntant-li a una abuela si demà plourà, i ell pensar, és que esta pregunta a lo millor mos denunciïn, eh? Així és, René. Soc molt renegon a l'hora de ser... Molt renegon a l'hora de fer vídeos. Soc molt tiquismiquis a l'hora de fer vídeos, però bueno, tinc un tatuatge. I de moment no tinc en els meus plans fer-me més, perquè no. És un poc merda. No sé si se veu. Este és el meu tatuatge. De xicotet jugava molt en xoguets, tipus Pokémon i coses d'estes. I me recordo una vegada que vaig posar un notet, però crec que era de Spider-Man, en el microondes de ma casa. I crec que el vaig encendre. Sí, un pirotècnic en potència, el que se coneix... Ui. No, no, si se m'envolarà tot. L'antena aquesta s'envolarà. Segur, eh? Soc molt romàntic. Soc molt romàntic. La veritat és que m'agrada ser romàntic. M'agrada el romanticisme... si no, que li ho pregunten a la meva parella. Estàvem tornant un dia de festa i a mi me va entrar el hipo este que t'entra a les 4 del matí, que no se te'n va ni la de 3. Pues quan estàvem pel cantó de ma casa, de repente René desapareix. O sea, se va rear una llarga en el piso, o sea, el fa caure un bac brutal. O sea, que mos ficarem a riure un montó i jo pensava que era de veritat. Total, quan arribarem a la porta de ma casa, se queda mirant i me diu, bueno, tens hipo? I jo dic, ostres, pues no. I me diu, vale, pues de res. Mira que bona persona soc. Me tira a terra, me refille, però ve des de més. En unes pasques de farà uns 4 anys, en festes del Mareny, Pau i jo començarem a liar-nos i volíem que Sergi i tu també fareu el mateix. I va estar molt divertit. A veure si vos pensàveu que anàvem a liar-nos ahí davant de tots. Doncs pues no. Jimmy de nombre i jo mos liem en l'antimitat. Mos liem en l'antimitat. He conegut a molts dels que esteu allà darrere dels vídeos mirant-los i la veritat és que a algun que altre li falta un regó, eh? Algun que altre que se ho faci mirar perquè és que esteu xafats. Esteu més volats que jo, eh? Això no és fàcil. Recorde aquella vegada, en Pasqua, que fèiem el Casella Challenge, René i jo. I, sí, les coses, doncs, se'n retraren un poquet i acabarem pegant-nos un bes.
Sempre recordaré aquella anècdota espectacular. ¿Dónde tengo el pájaro, René? El Casella Challenge va ser espectacular. Però per repetir, no. No repetim. No repetim, perquè si no ja anem al cementeri. Bé, si heu arribat a ací, vos dono la meva sincera enhorabona. Heu arribat a l'escenari final, al The Final Boss. Res, volia reservar aquesta última part per a dir que me sent totalment afortunat d'estar rodejat de totes aquestes persones que acabo de veure, d'haver compartit totes aquestes vivències, experiències, i de dir-vos que a tots vosaltres que gràcies per haver estat ahí sempre i per haver compartit tots aquests moments i altres que no hem nomenat en mi. Me sent totalment agraït d'estar rodejat de persones tan meravelloses com sou vosaltres. Sense vosaltres no hauria començat l'aventura aquesta de YouTube, que gràcies a vosaltres hem viscut moments molt divertits, altres no tant, però bueno, que sí, que mos ho vam passar prou bé. I volia dedicar aquesta última part per això, per dir-vos que este ha sigut el meu últim vídeo en esta gran aventura de YouTube, que gràcies per haver-me animat a això, que ha sigut un hobby que m'ha encantat fer, però que ara toca deixar de costat i posar-se a altres cosetes. I res més, que gràcies a les Pelaelles també per haver estat ahí i aguantar-me tot este temps, que sé que no és fàcil aguantar-me, i algun dia pujaré un altre vidiet així a soltet, però dona esta aventura per finalitzada. Cuideu-se molt, de veritat, i no oblideu passar-se-ho bé i riure's, que la vida està per riure's i per passar-se-ho de categoria. I ja està, fins la pròxima, Pelaelles. Ale, ale, ale! Que no me'n vaig, que era broma. Si és que sempre caigueu. Si és que no us ensenyeu, no us ensenyeu. I és el que passa després. És que sóc tontíssim, eh?